Doncs hola a tots i a totes. Comencem la webinar vinculada al Sant Jordi en un dia especial, en un dia de Sant Jordi confinat. Estem aquí a casa fa molts dies, fa moltes setmanes amb els nostres fills, els nostres homes, dones o el gos o el gatet o el que sigui. I per tant aquí estem intentant passar el Sant Jordi confinat, el primer Sant Jordi confinat. Esperem que sigui el darrer, però com a mínim intentem gaudir-lo, intentem fer un Sant Jordi especial. Us vull presentar el PowerPoint que farem. És un PowerPoint vinculat a el que seria el Sant Jordi diferent, sí? I és per això que aquí està el títol, perfecte. Recursos literaris per nens, nenes, joves i no tan joves. El que he pensat és oferir opcions, possibilitats diferents del que normalment veieu. Ni molt menys és un llistat extens, perquè això buscant al Google o Sant Google es troba evidentment, no? I per això he volgut fer una mica diferent les opcions. Però començarem amb uns entrants, no? I què podem fer per entrants, no? Doncs per entrants començarem amb aquesta possibilitat que teniu de fer roses de Sant Jordi, sí? Jo ja l'he enviat a la meva mare, l'he enviat a la meva dona, a les filles i bé, i a alguns amics i profes. Es pot fer personalitzar la rosa. Aleshores, tries la rosa i bé, això seria una opció senzilla, ràpida, i li envies una rosa. La línia d'entrants de Sant Jordi és decorar amb una rosa i fer el balcó, sí? I després penjar-ho per Twitter, no? o Instagram, sí? Amb aquest hashtag, Balcó Sant Jordi. Jo tinc a les meves dues filles de 6è, estan decorant una mena de mural, no? Amb un llençol i estan una mica fent aquest Sant Jordi alternatiu, no? En els diferents xats que tinc, altres persones estan fent roses ja grans, gegants i tal, eh? Anem a veure si fem com a mínim un Sant Jordi especial, d'acord? I tres coses més us vull explicar abans de començar en el que seria els llibres, sí? Hi haurà a les 4 avui una macrocantada d'aquesta cançó de Compte amb mi, de Charango, d'acord? Una macrocantada a les 4 de la tarda. Sí? Amb una sèrie de gent que es diu Sing Sang Song, amb una sèrie de gent que una mica ens explicarà de què va això. Després també he pensat aquestes dues coses, que això ja us ho mirareu, si de cas no la obro per no estendre'ns, no? Però són del canal BTV, opcions de novetats de llibres de Sant Jordi i activitats que es poden fer al llarg de tot el dia, d'acord? Són les 12 del migdia i, per tant, podem fer encara una pila de coses, d'acord? Per tant, encara ens queda molta estona, sí? De Sant Jordi. Vale. Això sí que m'agradaria que ho veiéssiu. Molt bé. Això què és? Això són totes, des del diari Ara, ens proposen totes les xerrades i signatures virtuals que podrem veure de diferents autors, també diferents xerrades, també tallers i manualitats que es faran al voltant de Sant Jordi, vinculats al diari Ara, com deia, però també amb presentacions de llibres. I se'ls hi pot fer, com ara estem fent al webinar de la Fundació Pere Terrés, se'ls hi pot fer preguntes online, sí? Això és a l'Instagram, d'acord? A l'Instagram, sí? I finalment, l'última cosa que us volia ensenyar és aquest d'aquí. Això d'aquí, d'acord? A veure si es carrega. A veure. Això, d'acord. Una guia per trobar el teu escriptor de Sant Jordi, d'acord? I aleshores, dividit en diferents editorials, BTV ens presenta totes les possibilitats per trobar el Sant Jordi, sí? I com ho explica? Doncs simplement a veure on podeu anar. Doncs si la Laia Aguilar us interessa, doncs cliqueu i a veure on està el seu Instagram, d'acord? De la mateixa manera que ara ha fet aquest programa, doncs també BTV ha proposat això. Tots els diferents autors una mica per fer el seu seguiment. Normalment és Instagram amb aquesta opció que tenen de fer-ho via internet o via Instagram, no? I després també per Twitter, no? Molt bé. D'acord. Aleshores,
Seguirem i entrarem ja en el primer plat. Sí? La proposta seria una mica veure opcions que tenim de Sant Jordi vinculades a altres tipus de Sant Jordi, d'acord? O altres tipus de llibres. Sí? Per tant, són llibres diferents, reals, imaginaris, fantàstics, realistes, però que ens fan gaudir d'aquesta opció lúdica. D'acord? I m'agradaria que, si us ve de gust, doncs cantéssim. Una cançó diferent, d'acord? A veure si us agrada. No l'escoltarem sencera, però sí un trosset. És maca. Així que bon Sant Jordi a tots i totes. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Amb aquella donzella, abans que el drac apareguera, li deia amb fermesa al cavaller, dóna'm una llança, vendre esperança. Bé, doncs seguirem amb aquesta llista de llibres i començarem, no?, amb aquest primer plat que us deia. Una primera proposta que jo us faig és buscar llibres diferents, com us deia, i un dels primers llibres que he pensat que us podria agradar són aquests llibres jocs, aquests libros juegos que nosaltres, o com a mínim jo, fa uns quants anys vam començar, on tenies un dau, tenies un llapis i t'havies de fer una fitxa, una mica com a rol, no? I doncs que ara moltes editorials estan recuperant. Estan recuperant perquè puguem gaudir d'una història on vas passant les pàgines, però no en un ordre seguit, sinó segons com tu tries aquesta història. I és per això que aquests llibres es diuen llibres joc. D'acord? I aquests llibres jocs hi han dos editorials que s'estan posant molt les piles i que val molt la pena que investigueu. D'una banda és Editorial Masqueoca, que és un editorial de jocs de taula, però que també té aquestes opcions, en té moltes opcions d'aquests llibres jocs. I us he fet una selecció, també hi ha per adults. Hi ha aquest que es diu Sherlock Holmes, llibres jocs, em sembla que hi ha 4 o 5 d'aquesta sèrie, Pirates d'aventures molt més infantils i Cavallers, que hi ha 3 o 4 també, d'acord? Jo crec que aquí tinc alguns, sí? Vale, jo tinc aquest, per exemple, que aquest me l'he comprat per mi, d'acord? I per la meva filla, d'acord? I em sembla que aquí no tinc cap més, aquí ara, no? Però, bueno, en tot cas, és una sèrie molt interessant que us animo. Després també, no solo rol també té aquesta saga, no?, que són llibres, doncs, llibres joc. No sé si els coneixíeu, però val molt la pena que hi sigueu, que els hi tingueu, els hi doneu un cop d'ull, d'acord? Sí? Bé, un altre joc en aquesta línia són aquests que de moment només n'hi ha un, sí?, que es diuen Escape Quest, d'acord? Escape Quest, no sé si es veu bé, suposo que sí, d'acord? Teniu la imatge, que ho treu l'editorial SD Games, també una editorial de jocs de taula, però que és un joc on hi ha engines, on hi ha com una mena d'enigmes i has d'anar resolent-los. És als 12 anys d'un o dos jugadors i jo el que faig és que doncs, juguem amb les nenes, no? Les meves filles tenen 12 anys i juguem amb elles. És una història per allà jeroglífics i tal. Són molt divertits i val molt la pena. Us he posat el link perquè hi pugueu accedir. D'acord? Molt bé. Per tant, serien dues opcions, sí? Vinculades a el que serien aquests llibres jocs. D'acord? Molt bé. Seguirem amb la tercera possibilitat que seria ficar-se, endinsar-se en el món dels jocs de rol. Els jocs de rol són aventures que tu et converteixes en un altre personatge i aleshores fas viure aventures i desventures. Fa temps que estan sortint jocs de rol vinculats a nens petits. Per exemple, un dels que m'encanta i al col·le hem fet alguna cosa, es diu Magissa, recordeu que sóc professor, aquest any estic a quart de primària, Magissa, però Magissa és un, és el que està aquí, no? N'hi ha molts d'aquesta editorial, l'editorial es diu No Solo Rol, sí? I ens presenta la possibilitat de fer
viure els fills, els nens, aventures on el màster, que és el que organitza el joc, s'ha de llegir el llibre, s'ha de preparar la història i pot fer-li endinsar-se. He posat 4, però també us he posat el link perquè hi busqueu aquí, el llistat de llibres de rol infantils, d'acord? Buscar Duendes, Magissa, Hora d'Aventures i Pequeños Detectives de Monstros. En aquesta línia us vull ensenyar aquest blog, ¿vale? Aquest blog que es diu Un noi es fa dir Detective Papaya, d'acord? Que es diu David, el noi. El Detective Papaya és un noi que està especialitzat en jocs de rol infantils, concretament aquest Pequeños Detectives de Monstros, però ara fa poc amb l'editorial Guerra de Mitos ha fet un Verkami, que és una campanya crowdfunding, amb molt d'èxit, sí? Busqueu Verkami 8 tesoros, d'un joc de rol que sortirà d'aquí a uns mesos, no sabem quan perquè amb aquests dies tan estranys és una mica peculiar, però que ens presenta aquesta aventura que es diu 8 tesoros, un joc de rol que es dirà 8 tesoros i que ho fa el Detective Papaya i l'editorial Guerra de Mitos. Així que jo penso que és interessant. En aquesta pàgina, a la pàgina del Detective Papaya et posa casos, d'acord? Perquè hi pugueu investigar. 102 casos, per tant, és molt interessant que hi entreu, que us endinseu, d'acord? I em podeu preguntar el que vulgueu, us posaré el mail per si voleu preguntar alguna cosa i en tot cas gaudir-ne. De veritat que val molt la pena, val molt la pena. Aquí i aquí, vale. I aquí és una campanya de captar diners i ajudar els més necessitats, que ja us la mirareu en tot cas, d'acord? És de l'editorial No Solo Rol. Vale. Passem a una fase de llibres que jo us aconsello als que sou pares i mares que teniu neguits diferents a la tendència normal. No dic que sigui dolenta la tendència normal, però està bé també cercar coses diferents. Per exemple, hi ha un llibre que, a veure si el trobo, que me l'ha portat últimament la meva filla, d'acord? Ah, aquí. Guia genial per a una noia com tu, d'acord? Aquest. Okay. Una alumna del meu col·le, ahir també estàvem parlant de llibres de Sant Jordi o el dimecres, ahir era dimecres, sí, doncs m'explicava també que altres llibres de, ara no me'n recordo el títol, però un llibre de dones famoses, no? És a dir, buscar llibres que els desenvolupin aquesta capacitat crítica, no? Aquesta capacitat de veure les coses més enllà, no? I aquest manual per a padres friquis és un Verkami que va sortir fa 2 o 3 anys d'aquesta mena d'editorial, sí, i que crec que ara ja tenen 3 llibres, i doncs que és un il·lustrador que fa com unes bromes sobre persones que els agrada, doncs, tot el món que se li diu friki, no? Però friki, en veritat, de vegades és ser una mica diferent i buscar alternatives a l'oci, no? Evidentment, la lectura és una alternativa a l'oci i, doncs, són il·lustracions amb petites històries. Us aconsello molt, us he posat al Facebook perquè el pugueu consultar, mireu-lo. I aquí explica una mica qui són ells i quines històries podem veure, sí? Aquí està, manual per a padres friquis. De veritat que és molt interessant i, bueno, i és curiós, d'acord? I ell el que fa també són tires còmiques, no? Cada dia tires còmiques curioses, no? Per exemple, aquesta, no, anava a dir aquesta és la d'avui, però no tirant que no, 13 de juny, d'acord? Però, bueno, fa cada dia, mireu-lo sobretot al Twitter, sí? Aquest noi està molt al Twitter, Andrés Palomino, d'acord? Va fent. Això és una saga interessant, d'acord? Que està bé seguir-la. Doncs, una següent cosa que us volia comentar és aquests llibres diferents, aquests mangas. Sí? Aquests mangas que, sens dubte, és imprescindible que hi feu una mica de reflexió, no? Sobre aquests mangas, perquè hi ha mangas per de tot tipus. Sí? Què us he posat aquí? D'una banda, us he posat mangas, sí? Aquí espereu, perquè si no, no em deixa anar-hi, d'acord? Per això no em deixava anar-hi. Però no hi ha res que no es pugui solucionar, d'acord? Molt bé. Aquests mangas, el que té és que hi ha de tot tipus de temes, sí? I us aconsello que busqueu de tot tipus de temes. Us he posat diverses pàgines. Aquest primer és un que s'està llegint una de les meves filles, d'acord? Però, evidentment, hi ha molts més.
no sé on està, potser se l'han portat. Bueno, i es diu així, no? Atelier of Witchcraft. És una sèrie de mangas vinculats al món de la màgia, no? En plan Harry Potter. La meva filla, concretament, li encanta el món de Harry Potter i doncs hi ha una sèrie de mangas. Crec que són 8 o 10 mangas i doncs valen molt la pena, d'acord? Així que penso que està bé que hi pensem, d'acord? Molt bé. A veure, aquest d'aquí, sí? I després, també, aquest link que us he posat ens explica, ara, ens explica 10 mangas per regalar als nens, d'acord? Una mica vinculat a el que seria el còmic, no? A veure si es carrega. No es vol carregar. A veure, sembla que sí, eh? Bueno, potser no es vol recordar. Ja, d'acord? I aquí estan els 10 mangas que ens aconsellen. Dulce Hogar del Chic, el tinc. Yotsuba, que no el tinc. El pupitre del lado, sí. Dragones i mazmorras, molt divertit, sí, vinculat a lo que seria Dragones i mazmorras. Aquest és molt, molt interessant. My Hero Academy, Padre e Hijo, Nora Nagami, Detective Conan, un clàssic. One Piece, un clàssic. Los dioses mienten, aquest no és tan clàssic, però us l'aconsello també, ja veureu. Molt bé. BAM, aquesta pàgina, aquí. BAM, Oci Alternativo. És molt interessant que la visiteu, d'acord? La poso. I és un Twitter i és una gent que es diu Bebé a Mordor, sí? Bebé a Mordor. Llavors ens aconsellen sobre mil coses relacionades. La possibilitat de tenir mangas triats específicament en les temàtiques que li interessa al nen, d'acord? És a dir, recordeu que és interessant la lectura d'un manga perquè es llegeix al revés, perquè els dibuixos són en blanc i negre, és una cosa alternativa, d'acord? Jo penso que és molt interessant, d'acord? I que val molt la pena, sí? Seguim. Sagues, d'acord? Les sagues són tot allò que estaria relacionat amb diferents llibres que un s'encadena amb l'altre, d'acord? Hi ha altres molt coneguts, com són, per exemple, els Forasters del Temps, no? Que l'estem llegint a quart de primària, per exemple, o també els del Temps, no? Un altre dels Forasters del Temps, el del futbol, ara no me'n recordo com és, del mateix autor del Forasters del Temps. Jo he intentat buscar altres que potser no són tan conegudes, d'acord? Per exemple, aquesta, Sherlock i Lupin, us he posat aquí el link, d'acord? Sherlock i Lupin és una saga que n'hi ha molts d'aquesta saga i que són tots, fixeu-vos-hi, s'estan carregant, i són històries per nanos, entre 10, 12, si sap llegir, a tercer ja podria, doncs llibres que ens oferiran una història de misteri, una història d'aventura i una pila, hi ha 17. Llavors, és una història molt interessant que segur que podríeu interessar al vostre fill. Jo no sóc tant del parer de dir aquest llibre és per una edat o és per una altra, jo sóc més del parer de dir què li agrada, què li interessa al nen i aleshores busquem un llibre que doncs li pugui ser amb ell atractiu, no? I les sagues el que ens fa és que ens puguin endinsar en un llibre detrás d'altre, així de clar. Llavors, les sagues també fa que, per exemple, el dimecres, diversos nens de la classe m'estaven dient que li demanarà el quart d'aquesta col·lecció, el cinquè d'aquesta col·lecció, d'acord? Llavors, és una manera també de fidelitzar el nen a la lectura perquè s'interessa. Així com nens que, per exemple, llegeixen Harry Potter, doncs, evidentment, hi ha tantes i tantes sagues que només es tracta de posar al Google doncs, un tipus de llibre. No? També consultar els webs de la biblioteca, sí? Tipus de llibres per temàtiques. Jo us aconsello molt que puguin entrar en una saga, de veritat. He preparat algunes més de sagues, per exemple, aquesta de Penny Berry, sí? A les meves filles els hi ha agradat molt, d'acord? I quan he estat amb alumnes de 6è i també alumnes de l'ESO, també els interessa, d'acord? Primer, segon de l'ESO, potser, d'acord? I són aquesta saga que barreja fantasia i barreja el que seria, doncs, aventura, sí, i tal, d'acord? Crec que de moment ja, exacte, hi ha 6, i doncs, jo m'he llegit el primer,
Sí, i està força bé, està entretingut. Anem a parlar d'aquest clàssic, no? D'aquesta saga clàssica, no? Perquè aquesta saga clàssica, d'acord, l'han tornat a recuperar i ara tornen a anar-hi per al número 8, per al llibre número 8, sí, aquest Torres de Mallory, d'acord? Està en castellà només, però són llibres d'aquesta escriptora, Eric Blyton, però que ara la història està com actualitzada, d'acord? I amb un lèxic doncs, que és fàcil de seguir. A la meva filla Marta li ha encantat i ara per Sant Jordi li hem agafat el llibre 8è. Així que jo penso que us pot interessar pels vostres fills, pels vostres filles. És un llibre interessant, és un llibre que està reescrit amb un llenguatge adient per als nostres nens, per a les nostres nenes, i doncs jo penso que us pot agradar. Sí? Torres de Mallory. De què va la història? Doncs uns nois que, unes noies i uns nois que estan en una escola. D'acord? I doncs les aventures que passen en el col·le, no? I bé, està bé, eh? D'acord? Està molt interessant, d'acord? Molt bé. Una saga més que us vull explicar i que m'agradaria que veiéssiu és aquesta. Vale. Aquesta ja té uns anys, però l'editorial Cuja no ha deixat de treure llibres d'aquests. Jo aquests llibres els he fet servir per tutoria, per lectura per a algun nen, alguna situació concreta, o simplement a casa llegir-ho amb el nen. Sí? Els que tiren més, li pots donar el llibre i que el llegeixi ell mateix i en parlem, per exemple, no? Amb els fills i amb els alumnes. Hi ha molts títols. Alguns sí que no els trobareu que estan exaurits, sí? Però de la col·lecció hi ha una pila. Mira, si voleu, us posaré un link també. La violència i la no violència, la guerra i la pau, els nens i les nenes, rics i pobres, l'èxit i el fracàs, el respecte i el menyspreu, riure i plorar, l'orgull i la vergonya, el bé i el mal, la feina i els diners, la vida i l'amor, tenir temps i perdre temps. Un tema molt interessant a dia d'avui, confinats. Tots aquests temes estan explicats d'una manera, mira, aquí tinc per exemple l'èxit i el fracàs, d'una manera amb text breu, sí? No són molt gruixudets, 5 euros, i aleshores hi ha petites reflexions i petits textos per llegir, d'acord? Valen molt la pena i toquen molts temes diferents, així com temes del quotidià, temes d'educació emocional, temes de creativitat, temes d'àmbit social, d'acord? Llavors, penso que val la pena temes de dol, no? com veieu, penso que val la pena ser-hi, no? I tenir-ho present, d'acord? Anem a veure si esteu dient alguna cosa. Ara passarem al següent plat, d'acord? Vinga, passem al següent plat. Vinga, molt bé. No sé si coneixeu algun tipus de sagues, d'acord? Alguna saga, d'acord? O algun grup de llibres que es poden ajuntar, bueno, i ara després, si voleu, ho escriviu, d'acord? Anem a fer un repàs per si algú s'ha afegit a últim moment. Primer plat, he volgut explicar llibres diferents, d'acord? Hem parlat de llibres-jocs, hem parlat de llibre-joc amb enginys, amb el que seria diferents trencaclosques, jocs de rol, d'acord? De l'editorial, sobretot No Solo Rol, que s'està treballant molt, el detective Papai amb l'editorial Guerra de Mitos i Ocho Tesoros, que sortirà en breu a botigues. Podeu seguir el Verkami, poseu Verkami, Ocho Tesoros, i també hi serà. Llibres diferents per pares friquis, i n'hi ha aquest i n'hi ha molts. Busqueu-ne, neguitegeu als nens, la curiositat és el que els farà ser lectors. Si llegim nosaltres, ells llegiran, és evident. Llibres diferents, mangas, busqueu mangas, no sigueu reticents, si us plau. I sagues, d'acord? Sagues que hi ha moltíssimes, moltíssimes, d'acord? Eines per pares i mares, segon plat, d'acord? Bé, aquí el que m'interessarà serà donar-vos algunes petites eines per, doncs, poder veure quins llibres i quins recursos tenim, d'acord? Per exemple, hi ha una pàgina que es diu Sapos i Princeses, d'acord? Que el que ens presenta és moltes eines interessants, d'acord? Aquí només us he posat de Això és del Mundo, però hi ha una sèrie de llibres perquè els pares hi puguem buscar, no? I doncs són llibres que jo vulgui buscar. Però el que m'interessa no és només aquesta llista, que us la podreu mirar
en breu, quan tingueu el PDF, sinó aquesta pàgina, Sapos i princeses, d'acord? Sapos i princeses és una pàgina molt semblant a la que abans us he enganxat, d'acord? I és una pàgina on cada setmana posen diferents eines per als pares, d'acord? Vinculades no només a literatura, sinó a cine, a sèries i a tot tipus de històries molt adients per fer amb la família. Així que us l'aconsello, us agradarà molt. Sapos i els hàbits lectors dels pares i les mares. Això és una editorial que es diu Graó, que publica materials. Us he volgut, és de la revista Guix. Us he volgut posar per si us volíeu tafanejar de quina manera fer hàbits lectors als nostres fills i filles. Ja us ho mirareu. Sí? I, finalment, aquest link aquí. No deixen de ser links que a vosaltres us pot interessar o no, com a pares, com a mares, i que vosaltres simplement voleu podreu investigar. Foto ideal del gat, el llibre, sí? En dies de pluja o en dies de confinament, veritat? I aquí ens fa un recull de novetats d'educació i criança, és a dir, per pares. Nous llibres, igual que el que abans us he dit, nous llibres que vosaltres podreu buscar, d'acord? Jenny Rodari, l'heu de conèixer, us encantarà, d'acord? Mindfulness per famílies, en el meu col·le a la classe faig relaxació i faig meditació amb els nens dos dies a la setmana, és molt entretingut, sí. D'acord? Aquí hi ha diverses coses, investigueu i us encantarà, jo crec, d'acord? Molt bé. I per acabar, jo crec que aquesta és la millor manera d'acabar amb un postre, sí? Un joc de taula, sabeu que els que em veu seguir al primer webinar estic especialitzat en jocs de taula, en creativitat i tal, i aleshores aquests jocs de taula mariden perfectament amb una bona lectura, sí? Hi ha algunes editorials a Barcelona que s'estan especialitzant en llançar jocs de taula i doncs, per exemple, Guerra de Mitos, GDM, Games for Gamers, Montaver, Devir, Two Tomatoes, SD Games, Cucafera Games, són editorials que estan traient jocs de taula per vosaltres, sí? Per les famílies. Jocs de taules molt per famílies. Us vull ressaltar Shikoku, que és de l'editorial Guerra de Mitos, un joc preciosíssim, abstracte, per jugar en família, on vas avançant per un camí amb unes peces molt senzillet. Sant Jordi, que és d'una editorial Games for Gamers, que havia de sortir per Sant Jordi, però degut al confinament no podrà sortir, però el tindrem presentíssim, d'acord? I després us he posat dos links, aquest i aquest. Hi ha una pàgina que es diu Board Game Geek, que més endavant també us l'he marcat. Board Game Geek, que són dues pàgines on trobeu aquests jocs, el Codi Secret, que també el teniu en català, de l'editorial de Vic, o el Junkard, de l'editorial Ludonova, que també està en castellà. Doncs aquests links us els envio. Mireu, aquest link és una pàgina internacional, en anglès, però que es pot traduir, sí? Ja sabeu. I aquí què hi ha? Aquí hi ha un llistat, la Board Game Geek, un llistat de tots els jocs del món, de tots. I aleshores es puc buscar per tipus de jocs. Jo us he posat dos tipus que són potser els més adients per famílies, els que serien de destresa, sí? Com per exemple el Croquinole, el Pitchcar, el Junkard, el Pictomania, el Freak 'em Up, o per exemple el... A veure, aquí el tinc guardat. O els Party Games, d'acord? Que també he posat el link, eh? D'acord? I aquí es tracta de... Us heu de fer... Es pot triar per ranking i vosaltres us heu de fer un link, igual que el meu, que és aquest tan peculiar, doncs vosaltres us feu un link i és una pàgina on estan tots els jocs mundials organitzats. Si jo, per exemple, vull entrar en The Crypto, sí? També en el buscador, en el cercador es pot posar. D'acord? Aquest és el número 1 de Party, el número 1 del món. D'acord? El número 1 de tots els jocs del món, el Party. No podeu dir, no el conec, és que jugo el Partit Salau que el Monopoli. No, investigueu. Us ho asseguro que us encantarà. Ara fa 4 anys que a la meva escola estem fent una ludoteca. D'acord? I dos dies a la setmana fem jocs de taula vinculats a literatura, jocs de taula vinculats a matemàtiques. Val molt la pena, de veritat, eh? Molt bé. Doncs aquest és un party, llavors dic, aquest m'interessa, vaig a vídeos.
En espanyol, en castellà. Doncs teniu com es juga el joc. Vale? Vull veure les regles. Vale, no estan en anglès, en castellà, però potser estan en anglès. Ah, sí, estan en anglès. És a dir, que busqueu un joc a la Board Game Geek i després podeu buscar diferents aspectes de l'editorial, d'acord? I del joc en concret. Bé, espero que us hagi agradat. Vaig un moment aquí, d'acord? Espero que us hagi agradat. Sí, ja ho sé, Maria Àngels, moltes gràcies. Són moltes idees, però no hi he donat temps per moltes coses més. Però la idea era una mica que veiéssiu això, no? Vaig veure si us puc compartir el PDF, però crec que no es podrà compartir ara. No ho sé. Mirarem a veure si el màxim possible ràpid pot enviar a la Maria aquest PowerPoint perquè el pugueu gaudir el més aviat possible. D'acord? Si teniu alguna pregunta, ara doncs seria el moment. D'acord? No ens hem volgut estendre més perquè penso que avui és Sant Jordi, segurament teniu moltes coses, però en tot cas feu alguna pregunteta endavant. Gràcies, Júlia, gràcies, Ruth. Teniu alguna pregunta? Sí? Us podeu posar el micro i en parlem, no hi ha problema. Eva? Alguna cosa? Sí? Moltes gràcies. Si no, Maria, si vols, espera a veure la Júlia que ens està portant i tancarem la sessió. Moltes gràcies per tot. Tingueu un molt bon Sant Jordi. Gaudiu. Regaleu roses i flors. Visiteu virtualment a les famílies o bé, no patiu i molta salut. Moltes gràcies i fins la propera.